aquestes il·lustracions, que representen elements tan diversos i amb significats tan diferents, tenen només una cosa en comú. Totes s'inspiren en Barcelona. Són les mirades de 30 artistes que han dibuixat cadascú una imatge de la ciutat i que s'apleguen en l'exposició Barcelona Il·lustrada. Hay mucho ilustrador y hay incluso ilustradores de fuera, ¿no? Que han dado su visión de Barcelona. Luego tenemos visiones intimistas, hay un poco de todo. La ilustración siempre cuenta cosas, ¿no? Y por lo que se pueden ver las ilustraciones es una exposición bastante divertida, pero sobre todo diversa y original. Les il·lustracions s'han creat amb tècniques de tota mena, des del format digital fins a dibuixos amb llapis, aquarel·la o serigrafiats. També els artistes s'han basat en visions ben diferents. N'hi ha que han apostat per l'estètica i d'altres que han volgut mostrar un paper més reivindicatiu. Por todo el movimiento que hay de los vecinos que se quejan, de los turistas en la calle, que Barcelona está invadido, ¿no? por los turistas, me inspiré en este dibujo, como que la chica autóctona está totalmente invadida por la gente de fuera. Vaig pensar que potser una bona forma d'explicar el que era aquesta ciutat és amb la fauna que ens trobem, fer una lectura humorística dels diferents barris, Horta Guinardó doncs amb els senglars, la Diagonal amb la cotorra argentina, Barceloneta amb les gavines, la plaça Catalunya amb els coloms. L'exposició es pot veure a l'espai Les Coses de Martínez, a tocar de la plaça de la Vila de Gràcia, on fins al 17 de gener conviuran entre les parets d'aquesta antiga masia obres artístiques com aquestes.